Per mi la inclusió social és una qüestió de justícia social. És un element bàsic per poder desenvolupar-se. Una persona se senti que forma part d'un grup, d'una comunitat. Ja que la societat els exclòs en un moment determinat, no? La condició necessària perquè les persones puguin gaudir d'una vida plenament digna. En definitiva, és intentar reduir les desigualtats que tenim a la societat. Nosaltres el que fem molt és la inclusió residencial a través de l'habitatge. Venen molt sense sostre del carrer, llavors els donem l'oportunitat de poder tenir tot el que necessiten per poder presentar-se, demanar feina, reiniciar la seva vida. Hi ha unes mancances en les trajectòries vitals que potencien o que generen que es produeixin moments d'exclusió. Per tant, des de l'administració, de les entitats, hem de donar suport puntual a aquestes persones perquè puguin tornar a tenir una vida plenament inclusiva i digna. Moltes vegades a casa no tenen doncs, els recursos suficients per ajudar-los a fer els deures, no tenen un espai on fer els deures. I aquí els oferim això, un espai, una tranquil·litat, uns hàbits. Quan ens plantegem el programa d'inclusió social a l'Alt Empordà és perquè el territori és molt diferent. Hi ha molt de col·lectius, tenim molta immigració i això vol dir que s'ha de treballar perquè tothom tingui les mateixes igualtats i les mateixes oportunitats per accedir a tots els serveis. Fa temps que estem treballant amb el tema de la migració, de la integració i s'està donant resultats i que la gent cada vegada s'integra més, no? Tenim l'obligació com a administració poder buscar els recursos adients per cada col·lectiu. Trobar projectes que puguin facilitar aquesta reinserció formativa i que la majoria de joves de la comarca puguin acabar treure'ns a l'ESO, que és la formació bàsica. L'ajut a domicili és una eina més perquè en aquestes persones puguin viure amb dignitat i amb cert benestar la seva vida, no? Jo penso que tots nosaltres les coses comencen a pensar en elles quan realment no s'afecten, no? Però, per exemple, tot el tema de la gent gran realment està molt vinculat ja a nosaltres perquè és part realment del nostre entorn. Crec que és d'un gran benefici per la seva salut física i emocional, sobretot, per exemple, per persones que estan vivint una mateixa problemàtica, com familiars de persones amb dependència o familiars de persones malaltes, que entre elles creen unes dinàmiques d'ajuda mútua i no se senten tan sols davant d'aquesta problemàtica. Aquests plans d'inclusió és per tothom. Hi ha molts col·lectius vulnerables. I hi ha famílies que potser fa 5 anys no haguessin tingut que accedir a un servei d'un banc d'aliments i actualment s'hi troben. Llavors, què hem de fer? Doncs hem d'unir forces, unir forces amb tothom, amb el tercer sector, que fan aquest tipus d'iniciatives, com amb l'administració pública pròpiament. El primer temps és increïble, el canvi de les cares, de les ganes de tornar a engegar la vida. Veure'ls en canvi, veure com van evolucionant, com van millorant. Veure'ls que cada vegada estan més contents, que se senten útils d'alguna manera, que se senten motivats. Les ganes que ells tenen, que venen i que confien en tu. Que podem ajudar a combatre les desigualtats que porta el sistema, no? Veus que la teva feina ha servit per alguna cosa, llavors això realment és satisfactori.